benvingudes a la nostra botiga i ara sortirà l'Aedra amb collarets i amb pulseres. Nosaltres venem pulseres, collarets i pintaules. I tenim que vendre a la nostra botiga perquè les altres botigues el preu valen 1.000 euros. La nostra botiga és a l'escola al parc al costat de l'escola Guinardó. Si voleu venir, us agradarà molt.